Les novel·les sobre famílies m'han agradat sempre. La varietat de personatges i, per tant, les trames que es poden generar a partir d'aquesta varietat em semblen molt entretingudes de llegir. Normalment aquest tipus d'històries acostumen a ser totxos, que expliquen fil per randa una varietat de situacions que passen en un període de temps molt llarg. Aquest no és el cas de la novel·la de la que us vull parlar avui. Avui una novel·la de família que és, a més, un classiquíssim de la literatura catalana. Avui, Mirall trencat. Mirall trencat és una novel·la de Mercè Rodoreda que va ser publicada en 1974. Està protagonitzada per la família Valldaura, que ens narra no només la història de la família, sinó també l'època just anterior a la Guerra Civil i també l'evolució de la ciutat de Barcelona. En unes 300 paginetes, Mirall trencat ens explica la història d'una nissaga familiar i ho fa de la manera que el títol ja més o menys ens deixa veure, a través de trossos, escenes de diferents èpoques, diferents anys i de diferents membres de la família i del servei que ens passegen doncs, per una època i per una ciutat. La manera com Rodoreda aconsegueix parlar de tota una família al llarg de molts i molts anys, mostrant-ne només escenes que aconsegueixen transmetre èpoques senceres, és de les coses que més m'ha agradat d'aquesta novel·la. Crec que s'ha de ser molt jefa per fer això i que s'entengui, no? Donar una sensació de història completa quan, a més, l'única cosa que has estat fent, l'única amb totes les cometes que li vulgueu posar, és explicar trossos, no? Us he de reconèixer que la darrera part de la novel·la, que és la més decadent, no? quan la família doncs, ha de deixar la casa i tal, se m'ha fet pesada i que hi ha potser capítols que també, però que també en general és d'aquelles obres que penses que si s'hagués escrit fora d'aquí tindria moltíssima més fama i seria doncs, com un... una lectura d'aquestes que tothom faria i que tothom agradaria. No sóc gaire partidària dels s'ha de llegir sí o sí, perquè considero que cap novel·la pot agradar a tothom. Però sí que penso que si t'agraden les nissagues familiars és molt possible que t'agradi Mirall trencat per la simple raó de que, a part de perquè està molt ben escrita, perquè... no trobo que hi hagin gaire nissagues familiars que estiguin escrites d'aquesta manera, no? Sense entrar tant en detall, a través de donant-te una mica fragments de tota la història, fragments dels personatges, però no explicant-les en detall. El que sí que és cert és que tu després, quan juntes aquests trossos, no? Quan juntes aquests fragments, obtens informació que realment en el llibre no se t'ha donat, però que tu la pots arribar a deduir. I això és molt xulo, perquè tu com a lector també formes part, no, d'aquesta construcció de la història. És una novel·la que cronològicament, en les seves tres parts, va avançant des de, diguéssim, la conformació d'aquesta família, que és el casament de la Teresa Valldaura amb el senyor Valldaura. La segona part, on aprofundeix molt més en el món interior i en els sentiments dels personatges, i una tercera part, digues-li més poètica, que tanca la història de la família i de la casa on viuen. A diferència de les altres novel·les de Mercè Rodoreda, aquí la història és molt més coral, no hi ha una protagonista principal que prengui la veu cantant, el protagonisme de la història, ni que te l'expliqui. De Mirall trencat m'ha agradat molt l'estructura, em va sorprendre molt com es pot entrar en una història que està explicada d'aquesta manera que us deia, a fragments, amb trossos, però que és veritat que un pic l'has llegit, la història no queda gens fragmentada, és fàcil omplir els buits i gairebé us ho diria que ho fas sense adonar-te, no? Que al final te n'adones que tens una informació que no sabies que tenies. Soc conscient que potser la part més apreciada pels entesos en literatura és la tercera, no? Que diuen que és la més evocadora, la més poètica. Tot és més oníric, els narradors són sorprenents, poden ser doncs, una rata, un fantasma,
Però jo personalment em quedo amb la segona part, que és on es veu més la feina que va fer Rodoreda amb la construcció dels personatges. A més de la Teresa Valldaura, que és com la matriarca d'aquesta família, a mi el personatge que m'ha semblat més complex i que m'ha agradat més, tot i que em cau fatal, és la Sofia Valldaura, que és la filla de la Teresa. Us diré que és el meu personatge favorit de tota l'obra, sense cap mena de dubte, però crec que cal reconèixer que qualsevol personatge que apareix aquí ha sigut molt treballat i que gairebé podria protagonitzar ell sol, doncs, una part molt gran de la història. Crec que aquest és el punt fort de Mirall Trencat. Tota la psicologia dels personatges, uns personatges que han estat molt ben creats i que evolucionen dins de la història fent eleccions personals a partir de la informació que tenen. Clar, tu com a lector tens molta més informació de què els hi passa en aquests personatges i a d'altres amb els que estan relacionats, però ells no la tenen. I aleshores crec que és, els personatges estan construïts d'una manera molt sincera perquè ells actuen i prenen decisions a partir de la informació que tenen, no de la informació que l'autor li va bé que tinguin per evolucionar. Quan us parlava el recull de lectures del maig, ja us deia que jo venia de l'adaptació que van fer a TV3 i que sempre m'ha agradat molt. L'he vist un parell de tres de cops i sempre m'ha deixat molt ben regust. Després d'haver llegit la novel·la, encara m'agrada més, i bé, crec que l'adaptació està molt ben adaptada i que és una molt bona base o un molt bon complement per la novel·la. La sèrie està penjada íntegrament, us deixaré l'enllaç per aquí i també us deixo un enllaç a un vídeo de l'escriptora Carla Gràcia, que tot i que ella parla d'aquesta lectura de Mirall Trencat des de la visió de l'escriptor, trobo que fa una anàlisi molt bo i coincideixo molt amb que comenta sobre el pròleg de la Mercè Rodoreda, que és un pròleg molt xulo i que dona molta informació sobre com va sorgir aquesta història que es va concebre durant molts anys. A mi m'ha agradat molt, d'entrada em va costar entrar en aquest estil de t'explico una mica però no t'ho explico tot, i em quedava amb ganes de més a cada capítol, volia saber què havia passat entremig en aquell lapse de temps. Crec que és una ferma candidata a ser una de les millors lectures de l'any i també penso que és una novel·la que és fàcilment recomanable. Crec que corres poc risc de recomanar-la a algú i equivocar-te. Fins aquí tot el que us volia explicar de Mirall Trencat. Espero que us hagi resultat interessant. M'agradarà saber si heu llegit aquesta obra de Mercè Rodoreda i en cas que l'hàgiu llegit, què en penseu? Si esteu d'acord amb mi amb que aquesta manera d'explicar les coses tan fragmentada és xocant al principi però acaba sent com molt completa, i si no l'heu llegit i no la teníeu pensada llegir, tant de bo que aquesta ressenya, si més no, us desperti una mica la curiositat. Ens veiem aviat. Adeu.